La presentació i el tast de vins que farem avui de la Denominació d'Origen Catalunya s'emmarca dintre de les diverses activitats que estem organitzant per celebrar aquest 10è aniversari. De fet, per una banda estem fent jornades de portes obertes a la seu que tenim ubicada a Reus, de cara a mostrar les nostres instal·lacions i el funcionament del Consell Regulador a l'hora d'anar qualificant els vins que protegim, que emparem. I per altra banda anem organitzant aquests tastos, com el que avui realitzem aquí a les Cotxeres de Sants, que van destinats sobretot al públic, al consumidor final, a la gent del carrer, amb la finalitat de donar a conèixer la DO Catalunya i apropar els nostres vins, insisteixo, al consumidor final. Bé, doncs, la celebració d'aquest 10è aniversari de la Denominació d'Origen Catalunya és, en definitiva, una mostra clara del bon funcionament que ha tingut des del moment de la seva creació i una clara mostra també de la consolidació que hem aconseguit amb aquests 10 anys de funcionament. Doncs durant aquests 10 anys el que ha experimentat la Denominació d'Origen Catalunya ha estat un creixement continuat. De fet, vam comercialitzar 22 milions i mig d'ampolles l'any 2000, que seria el primer any complet de funcionament, i hem acabat tancant les xifres del 2008, les del 2009 les estem treballant actualment, amb 54 milions i mig d'ampolles. És a dir, hem més que duplicat la producció en 8 anys de funcionament, i si bé és cert que el mercat exterior, és a dir, l'exportació dels vins de la DO Catalunya, sempre han representat alguna més del 50% de la comercialització total. Doncs actualment estem treballant les dades de comercialització, és a dir, cada any, al finalitzar l'any, realitzem una memòria de resultats. Actualment estem treballant les dades de comercialització de l'any 2009. No tenim encara la xifra definitiva, però sí que tot apunta que probablement aquest creixement continuat que la DO Catalunya anava portant des dels seus inicis arribaria a una situació, podríem dir, d'estacionament o fins i tot de cert recés. D'alguna manera la crisi ha tocat tots els sectors, el vi no se n'escapa, i de les impressions que hem anat recollint dels cellers, els primers 3 mesos de l'any especialment van ser molt dolents pel que fa al mercat de l'exportació, els mercats exteriors, però en definitiva el mercat interior també durant tot l'any sembla ser que haurà sofert una certa davallada.